Bestiari en un minut. Des de fa més de 10 anys, Artesa de Lleida celebra, cada juliol, el Festival d'Enceses de Bestiari de Catalunya. Es tracta d'un concurs en el qual es premien els espectacles pirotècnics més originals i vistosos. En cada edició hi participen un total de 5 colles de bestiari. A continuació podeu conèixer els detalls d'aquest festival mitjançant un dels seus organitzadors. Hola, soc en Josep Maria Carrera de la colla del Griu d'Artesa de Lleida. Us vull parlar del Festival d'Enceses del Bestiari de Catalunya. Aquest festival el vam iniciar l'any 2006. Avui podem dir que després de tots aquests anys hem consolidat el festival com un referent més de les trobades de bestiari d'arreu del territori català. Crec que no podíem deixar que aquestes carcasses zoomòrfiques creades per escultors de la festa tinguin el seu propi protagonisme dintre la cultura popular i què millor que un festival. Què pretenem amb tot això? Pretenem estimular la imaginació d'enginy per tal de lluir el nostre bestiari de foc, exhibint les millors i més potents enceses, que fan espurnejar d'allò més les nostres bèsties. És per això que hem escollit 3 modalitats d'enceses, en les que pretenem mantenir les formes tradicionals i donar un toc de modernitat amb un format que el fa únic i inèdit. Tot comença amb les inscripcions de les colles, i una vegada tenim les colles seleccionades, anem per la festa, on la posada en escena, i perquè us feu una idea, és la següent. Un escenari, amb música en directe, un presentador i les nostres bèsties protagonistes. Sona la música del grup, parla el presentador i comença l'espectacle. Primera encesa de concurs. Les bèsties entren a la plaça d'una en una, mentre són anomenades pel seu nom, i cremen entre la multitud. És un símbol de la nostra identitat. La segona la gaudim amb la música composada expressament per la bèstia i interpretada pels músics de la colla. És el ball de protocol. Aquesta combinació de música, ball i pirotècnia fan que l'escenificació sigui única. I la tercera encesa i última de concurs és el lluïment de la bèstia sola en plena acció, amb el corresponent lluïment pirotècnic i acompanyat amb la música del grup. Aquestes enceses estan valorades per un jurat, que està format per gent que pertany al món de la cultura i el foc. Els aspectes que valora el jurat són una plasticitat de l'encesa, ball de protocol i escenificació, els colors, tipus de pirotècnia i durada de l'encesa. I com no, també tenim premis. Els premis Griu a les millors enceses, els premis participació a la resta de participants. I un premi molt especial, el Premi Popular, concedit pel públic amb una aplicació QR. Tots els premis tenen una aportació econòmica. Està clar que és tot un espectacle el que acompanya aquest concurs i que si voleu descobrir-lo, caldrà que vingueu a gaudir-lo. Esteu tots convidats. Trobareu tota la informació d'aquesta propera edició i de les altres 11 edicions a la pàgina web del Griu d'artesadelleida.cat. Ens veiem pels països catalans gaudint de la cultura popular. Salut i foc. Salut més que mai.